Bon dia, companys. Soc Marc Oliver, d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis super gran. Us comento, un edifici que està situat aquí al centre, prop de l'estació de Renfe, que té ascensor. Estem en una 5a planta i tenim un pis quasi de 170 metres. Aquesta habitació que esteu veient és la principal de matrimoni, però fixeu-vos quin rebedor més xulo i un distribuïdor. Passillo cap aquí, passillo cap aquí. Llavors tenim menjador, tenim una habitació, una altra, i amb aquest espai d'aquí, quarto de bany, habitació al fondo, aseo i la cuina. Començarem per aquí. Quarto de bany, a reformar, està una mica com d'origen, però és bastant gran, té molt de potencial. Tenim aquí un petit aseo, que és d'aquestos que es feien, i la part de la cuina. La cuina la podríem fer nova, però té una coseta molt bona, que té aquest trosset per fer de rebost o posar la rentadora, que també té desaigües, seria correctíssim. Llavors us comento, aquesta saleta la utilitzaven aquí com a segon menjadoret, però realment és una habitació individual. Fixeu-vos quins llums. La carpinteria està bé, la veritat és que es veu senyorial, el terra està bé i té aquest espectacular menjador. Fixeu-vos lo gran que és, té tot aplacat, bones. Mireu, té la part del balcó, un balcó a un costat, vistes i balcó a l'altre. La veritat és que cada calefacció és elèctrica, però hi arriba el gas, per tant el que podríem fer és instal·lar una caldera i un circuit de radiadors. Nosaltres, per experiència, us comentem que aproximadament us costarà entre 3.500 i 5.000 euros el que és el sistema de calefacció amb radiadors. Us comento, aquesta és l'habitació, una de les habitacions que pot tenir qualsevol dels que vingueu. Aquí tindríem l'altra habitació, que totes són habitacions dobles, o sigui, són grans, inclús se quedaria amb el mobiliari si el volguéssiu. I aquesta altra habitació, que el tenien aquí com segon menjador, ara reflexa i no es veu massa, però ara us el poso perquè ho pugueu veure millor. És bastant gran i està muntat aquí com una segona barra. Doncs molt bé, companys, com ja sabeu, jo Marc Oliver, vostre agent immobiliari, us comento simplement que per preu està espectacular, preu metre quadrat surt molt bé, i com ja ho sabeu, feu-nos una trucada. Teniu en compte que s'està venent per menys de 90.000 euros. Estem als 80 i poquets. Llavors, us invito a que ens feu una trucada 973 10 22 86 i us el presentem. Sigueu dels primers. Ens veiem aviat. Us deixo amb la cuina que haureu de reformar, però la que teniu.